Nosaltres farem una trobada de col·leccionistes de plaques. La pensem fer el dia 7 de desembre, aquí al Portaló de Sant Andreu, i anima la gent a que vingui. Bueno, no només als col·leccionistes. Està clar que els col·leccionistes sempre estan desitjant que arribi el cap de setmana per anar a una trobada per fer canvis de plaques, no? Però jo crec que volem fer una mica una trobada diferent, no? En la que puguem expressar moltes coses, podem aquí fer una xerrada, parlar entre nosaltres de tot una mica el que ens interessa, fer luego després la trobada i luego després fer un dinar, no? Tot una mica sencer, tot una mica un dia que sigui complet, no? Un dia obert a tots, no només a gent que faci la col·lecció, també a gent jove que pot empezar a fer la col·lecció, a gent jove que es pugui interessar per aquest món, a gent jove que es pugui interessar per el món cultural, no? Una mica tots els problemes del que podem parlar aquí entre nosaltres, en definitiva a homes, a dones, jo crec que pot ser un dia molt interessant per tots. I és una bona manera de despedir l'any i a més poder adquirir el que és el cava, que és aquest producte tan propi i cultural nostre. Maite Duarte, Frank Maicat, des del Portaló amb Julio Salinas.